Ajuntament i escut. L'Ajuntament o sala del Consell ha estat ací durant segles. En 1703, els jurats o regidors van encomanar aquest portal al picapedrer Francesc Agulló. Havia de tallar un arc semblant al de la casa del capità Fernando Major del carrer Arxius. Sobre l'arc hi ha un escut reproduït en la imatge tàctil. A l'escut, Santa Marta subjecta amb el seu cinturó a la tarasca, un monstre a qui domina amb l'aigua beneïda del seu poalet. Davall de Santa Marta estan les barres d'Aragó i damunt la corona reial. Aquest devia ser l'antic escut de la vila reial de Vilajoiosa.